I estem de nou en cistellacastelló.com. Ja sabeu que podeu comprar còmodament, Sandra. Comprar, rebre i gaudir. I ara se n'anem a buscar. Hem vist que teníem la pantalla de Cistella. Que l'Oles, te vaig a dir una cosa. Dime. Tot el món m'està preguntant perquè estan bocabadats, me diuen com va això de Cistella, però que t'ho porten a casa, i jo, que sí que és de veres. Que des de casa, còmodament, que no cal ni que isques. Claro, això és una revolució. Mira, Farmàcia Martina Barberà avui, al carrer Sant Fèlix, número 9 de Castelló. Pots elegir qualsevol producte que té en la seva pàgina. Ho estem veient. És simplement ficar en la cistella, mascaretes, d'aquestes mascaretes que es fabriquen a la província de Castelló, ¿vale? Ara se quedaran sense cap mascareta perquè és la més buscada ara mateix en tots els llocs. És veritat, així no és. Pues mira, pots anar ficant-les dins de la cistella i una vegada ja tramites el pedido en cistellacastelló.com, te ho envien a casa. Envien, fan envíos a Castelló, a Benicàssim, a Borriol i a totes les seues urbanitzacions. Pots elegir dia i hora. Però és que mira la quantitat de coses que tenen, Sandra. Que tenen de tot. Ja he vist jo per ahir un relax, que dic, mos vindria molt bé demanar-nos un relax per a casa, per a després de sopar. Portar mascarilles també, tenen de tot, així, en esta farmàcia. Sí, Farmàcia Martina Barberà. És que, ojo, la quantitat de producte, evidentment que no és fàrmac, però sí que és de parafarmàcia. I entonces, en esta podeu trobar absolutament de tot. Bueno, el xampú Clorane, que és un xampú superbo, boníssim, per a tractar qualsevol problema capilar, ¿vale? Però ja després, mira, és que és un sense parar, Sandra. Loles, jo estic fent molt còmoda. Mira, agotades, jo què t'he dit? Agotat, sí, el que tu has dit, sí. Les mascaretes. Són aquestes mascaretes meravelloses que es fabriquen a la província de Castelló, i que vam entrevistar la setmana passada. Pues mira, tenim de tot. I també tenim per ahir, Loles, un vídeo de Martina Barberà en el que ens explica què tenen a la farmàcia. Si vols, la podem veure. Pues anem a veure a Martina. Hola, buenas. Nosotros somos la farmacia Martina Barberà de Castellón. Estamos en la calle San Félix, número 9, y estamos abiertos desde 1904. Nos apuntamos a Cistella porque nos pareció muy interesante como un nuevo proyecto para que nosotros que no teníamos página y ni página web y vendíamos online, poder ofrecer nuestros productos de una manera fácil y económica a todos los ciudadanos de Castellón. Estamos intentando poner productos interesantes para que también nos conozcan. Entonces, por ejemplo, ahora estamos ofertando las mascarillas de Castellón. Son mascarillas que son de Airtec, las fabrican aquí en Castellón y son varios colores, son muy bonitas y aparte tienen 20 lavados y bueno, si están más interesados lo podemos explicar desde aquí. Luego también tenemos unos productos, regalitos para Navidad, para estas fechas que estamos ahora, pues son unos packs de crema y serum, unos packs de colonias, tenemos varias cosas muy interesantes.